deixem que vagis cap al teu programa i nosaltres també seguim endavant, però nosaltres també ara mateix tenim oportunitat d'escoltar a l'Orfeó català. És una tradició, com saben fer cagar el tió a casa nostra. També n'hi ha una altra que és justament el concert de Sant Esteve, el que cada 26 de desembre fa, com dèiem, l'Orfeó català al Palau de la Música. Avui amb nosaltres tenim aquí al programa el cor mitjà de l'Orfeó, que ens interpreten tot seguit una Nadala que té molt a veure amb això que estàvem comentant ara amb la Mònica, cançoneta del bon tió de Nadal. Ens acompanya Josep Vila, que és el director de l'Orfeó Català, també la Glòria Fernández, directora del Cor Mitjà, i la Laia Armengol, pianista. Bon dia, benvinguts, gràcies per acompanyar-nos avui als matins a TV3, el dia en què parlem d'aquest centenari del concert del dia de Sant Esteve, que és tota una tradició. Com l'esteu preparant? Doncs mira, realment d'una manera completament diferent del que hem fet, hem celebrat molts aniversaris de l'Orfeó Català, però d'un concert mai. Ens hem buscat la manera que el propi concert fos el protagonista de la festa. És un concert que ens explicarà la seva pròpia història. Hem convidat a dos actors molt coneguts, en Pep Antal Muñoz i en Pep Muñé, que ells figuraran que són dos personatges intemporals que assisteixen al concert, que han assistit a tots els concerts, mantindran unes converses de les quals es derivaran mil anècdotes, records, que tan aviat apel·laran a la memòria dels nostres avis, com dels nostres germans, com dels nostres fills, i la música anirà servint per acabar d'explicar aquestes històries. Heu elaborat, a més, un vídeo en forma d'agraïment a totes aquelles persones que durant tants anys han estat fidels al concert de Sant Esteve, no? Efectivament. Ha sigut la nostra manera de celebrar el Nadal, de manera participada per tots els cantaires i treballadors de l'Orfeó Català i el Palau de la Música. Deixa'm preguntar també als més petits què suposa per ells formar part d'aquest cor. Bon dia, com et dius? Júlia. Júlia, quants anys tens? 10. 10 anys. Què suposa per tu formar part del cor de l'Orfeó Català? Una gran il·lusió, perquè és molt important cantar al Palau i no tots els nens tenen aquesta oportunitat. I tant que no. Ho has fet alguna vegada ja? Sí. Quantes vegades? Bastantes. Bastantes vegades. Per tant, ja quan entres al Palau de la Música, entres una mica a la teva, sí, a la teva segona casa. I tu, com et dius? Carlota. Carlota. També t'agrada molt cantar? Sí. Què és per tu el cor mitjà? No sé. Fa molts anys que formes part del cor? No. No? Quant de temps? És el segon any. El segon any. I per què vas voler formar-hi part? Perquè la meva mare volia... La teva mare li feia il·lusió. Sí, li feia il·lusió perquè sabia que tu cantaves molt bé i et va dir, què et sembla si anem a professor i anem a formar part d'aquest cor? I vas tenir l'oportunitat de que ho has aconseguit. I ara et fa molta il·lusió. Sí. Estar avui aquí i també al concert del pròxim dimecres. Això serà dimecres, és el dia de Sant Esteve. 100 anys, com l'esteu preparant? Bueno, estem fent molt assajos. Esteu fent molts assajos. I tu? Em dic Ramon. Et dius Ramon. I quants anys tens? 10. 10 anys també.
I fa molt temps que formes part de... No, és el primer any. És el primer any i serà el dia de Sant Esteve, que és dijous, no dimecres, sí. Dijous, el concert. Com estàs vivint molts nervis aquests dies abans? Sí. Molts preparatius, molts assajos, suposo també, que són moltes hores d'assajar amb els nens, són moltes veus que s'han de quadrar, però vaja, sonen molt bé. Sí. Com ho viuen ells? Clar, ells per ells és com una mena de puzzle, saps? Perquè clar, comencem amb els assajos, van tenint diferents peces, van veient diferents tastets, van unint una cosa amb l'altra, però fins que no arriben aquests assajos últims generals, que és quan es comença a veure, diguéssim, el puzzle sencer, no es fan l'idea de que formen part d'un concert molt gran i els hi fa molta il·lusió. Molta il·lusió. Una cosa és quan estan assajant i l'altra és quan ja arriben al Palau de la Música i arriba l'hora de la veritat, no? Com es viu aquest moment? Algú de vosaltres, tu per exemple, hi havies participat en algun altre concert del dia de Sant Esteve? Sí. Com et dius tu? Maia. I quants anys tens, Maia? 8. 8 anys. I havies participat alguna altra vegada i en aquell moment en què es fa aquell silenci i comença l'hora de la veritat, com ho recordes? No sé, feliç. Eres molt feliç, eh? Tu també et dona felicitat cantar? Sí. I a casa també deus assajar, suposo, no? Sí. Aquests dies previs. Quina sort per tots els germans de tots aquests nens i nenes que els poden escoltar mentre assagen. I és una cita obligada aquests 100 anys del concert de l'Orfeo Català al Palau de la Música. Serà el dia de Sant Esteve i, per tant, és dijous. Nosaltres no volem que marxeu encara, perquè el programa és molt llarg, encara queden un parell d'hores de programa, per tant el que podríem fer és que podeu començar a assajar després per escoltar la part final del programa, una darrera cançó, i així celebrem els Nadals amb tots els nostres espectadors. Us sembla? Perfecte. Molt bé, doncs moltes gràcies i després ens retrobem. I com que estem parlant de fer...